Després del gran èxit de la primera edició de Figueres Urbana, la ciutat ja està a punt per viure la segona. Serà el dissabte 19 de setembre amb breakdance, hip-hop, beatbox, grafitis i BMX freestyle. El tema del break, l'any passat doncs, van haver-hi dos equips de la província de Girona i dos equips de la Catalunya Nord, i aquest any hi haurà quatre d'estrangers, que nosaltres diem, i quatre d'aquí, d'Espanya. Els quatre que venen de fora, doncs, n'hi ha de Bèlgica, n'hi ha d'Holanda, també n'hi ha de Venezuela i un altre equip doncs, de França. Es comptarà amb els millors especialistes de les diferents modalitats, alguns d'ells campions del món. Una de les novetats és una exhibició de Human Beatbox, ritme fet amb la boca. Activitat nova d'aquest any, el que hem volgut potenciar és l'Human Beatbox. L'Human Beatbox és fer sons amb la boca, i seguint amb la mateixa filosofia vam dir doncs, qui portem? Els campions del món. Els campions del món són de París, els vam explicar el projecte i ells encantats, vull dir que també faran un petit show perquè els agrada la idea, no? De que una ciutat tan petita respecte doncs, el que pugui ser París, Barcelona, doncs, puguem fer un festival d'aquestes característiques, han col·laborat des del primer dia. Figueres Urbana està organitzada per Brefic amb el suport de l'Ajuntament i distribuirà les activitats entre la Rambla i la plaça de Catalunya. Coincideix amb la primera trobada d'entitats juvenils que es farà a la plaça Josep Pla. La trobada d'entitats era un cavall de batalla que portàvem ja des de fa molt de temps amb les entitats juvenils d'aquí Figueres. Per diverses raons no s'ha pogut fer, altres vegades no hi havia prou implicació del jovent. Aquest any ens trobem amb que moltíssimes entitats han volgut participar. En total serem 10 entitats a la plaça Josep Pla, amb els nostres estants que ens ha cedit l'Ajuntament. I bé, el que tractarem de fer allà és de vendre el que fa la nostra entitat, és a dir, qui som, què fem, què podem oferir a la joventut. Hi haurà activitats de les 9 del matí a les 9 del vespre amb una bicicletada, xerrades, jocs de PlayStation i les actuacions de Mary Poppins i Banana Beach. La coincidència amb Figueres Urbana beneficiarà totes les activitats, multiplicant la presència de públic. Figueres Urbana sabem positivament que atraurà molta gent i com hi haurà una activitat continuada, és allò que el públic doncs, es va passejant. I a més, és que hem fet un triangle, per entendre'ns, eh? Plaça Josep Pla, plaça Catalunya i Rambla. Llavors nosaltres el que creiem és que hi haurà doncs, aquest camí, no? Després d'esdeveniments multitudinaris com el Festival Acústica o la Mostra del Vi i a l'espera del Festival Ingràvit, Figueres tornarà a fer bullir d'activitats al centre de la ciutat.